del Japó, com de moltes altres societats asiàtiques, ens ha arribat una visió esbiaixada en els quals sempre se'ns presenten com uns països on l'obediència a l'autoritat i el conformisme polític són els valors imperants. Però, com us podreu imaginar, això està molt lluny de la realitat d'aquests territoris. Avui al canal he convidat en Ferran de Vargas, que és un investigador de la Universitat Autònoma de Barcelona que acaba de publicar un llibre que es diu Izquierda y Revolución, una història política del Japó de postguerra, on justament ens presentarà un Japó que molt poca gent coneix, en diferents moviments revolucionaris on s'entrellacen qüestions com la Guerra Freda, el que és el passat imperial japonès i el nou paper dels Estats Units a l'Indo-Pacífic. Segurament hi ha moltes lliçons del que va passar en aquella època que són molt importants per entendre la regió avui dia, però també alguns dels debats polítics que estem tenint a casa nostra. Soc Miquel Vila i en parlem avui a Com funciona el món. Moltíssimes gràcies, Ferran. Bé, el que et volia preguntar una mica és per introduir-te no només al tema aquest, sinó a tu també. És a dir, com acabes estudiant al Japó i sobretot aquest període tan concret de la història japonesa. Doncs a mi sempre m'ha interessat molt el Japó. Jo crec que el Japó és segurament un dels països no occidentals que ha tingut més influència cultural a casa nostra. Òbviament, a través del manga i l'anime, la meva generació, jo soc del 89, i hem crescut amb els dibuixos de la tele, amb Bola de Drac, el Doraemon. Llavors, hi ha una bossa de gent molt gran que s'interessa pel Japó, però jo vaig detectar que dins d'aquesta bossa de gent, quan estudies japonès, vas a acadèmies, aquesta gent, en general, no se sent interessada per la història del país, per la política. Per ells, diguem-ne que tot el que és l'anime i el manga és un món en si mateix, que a vegades no té molta relació amb el que realment és el Japó. I després també ens arriba aquesta imatge del Japó com un país bastant apolític, un país molt conservador, i jo volia una mica trencar aquests tòpics, i realment el període de la història del Japó més fàcil per trencar aquests tòpics em semblava que era la postguerra, els primers 30 anys més o menys de la postguerra, perquè és el moment de la història del Japó on hi ha hagut més moviments revolucionaris, d'esquerres. Abans de la guerra hi havia hagut moviments revolucionaris, però del signe contrari, el qual és molt interessant, i amb això ja podríem també contradir el fet que el Japó és un país conservador, perquè hi havia hagut cops d'estat pràcticament quasi cada any, no? Sí, però clar, el tòpic que era un país conservador no el trencaves d'aquesta manera. Tu trencaves el tòpic que era un país apolític o harmoniós, però tot i així eren cops d'estat de dretes, d'extrema dreta. Llavors, no és fins la postguerra i tot aquest període de la postguerra que aquest tòpic es trenca, perquè l'extrema dreta queda molt desacreditada després de perdre contra els Estats Units, i llavors l'esquerra aflora. I em semblava, a part d'això, per trencar els tòpics, em sembla realment, personalment, potser el període més interessant. Això ja és una cosa més personal, però a nivell de cinema, a nivell estètic, filosòfic, etc., és realment una època, fins i tot a nivell mundial, molt, molt interessant, no? Sí. Ostres, has apuntat un parell de coses força que crec que són importants també que la gent entengui, perquè tu una de les coses que apuntes en el llibre és una certa correlació, diguem-ne, m'ha agradat la frase que fa servir, que els moviments de dretes havien quedat desacreditats per haver perdut durant els Estats Units, i tu al llibre apuntes que molta gent jove que justament havia sigut educada en aquell període, com que d'alguna manera canvia la bandera de l'emperador per la bandera roja i va cap a la revolució. I llavors, m'agradaria veure si pots aprofundir una mica aquestes connexions, també fins i tot filosòfiques, amb el període que havia hagut anterior, o recuperacions, també. Sí, de fet, és interessant perquè realment hi ha un trencament, diguem-ne, amb els moviments d'extrema dreta dels anys 30 i 40,
però no és un trencament tan clar o segurament comparativament amb altres països no és un trencament tan clar. Diguem-ne que els moviments comunistes japonesos, sobretot la gent més jove, no els que havien estat, òbviament, a la presó, perquè seria molt estrany, no?, que qui ha estat empresonat pel feixisme després tingui una filia pel feixisme, però sí que la gent més jove, com deies tu, no?, que havien estat entrenats molts per morir al camp de batalla, fins i tot per participar en missions suïcides, no?, tenien, fins i tot a nivell ja no polític, sinó a nivell psicològic, doncs unes ànsies d'acció, no?, i d'autosacrifici molt grans. I això va ser suplit per la causa del comunisme en molts casos. I després ja ideològicament sí que és cert que això ja potser una miqueta més endavant, potser al principi no tant, perquè es dona un procés curiós, si ho comparem amb Alemanya, al Japó, que és que Alemanya durant els primers 15-20 anys de la postguerra pràcticament no se'n sap, bueno, a l'Alemanya, òbviament, occidental, no se'n sap del que ha passat als camps de concentració, pràcticament és un tema que no està al debat públic, no? I és cap als 60, amb una generació posterior, que es comencen a fer pel·lícules, novel·les, sèries, etc., on això es comença a remoure. Al Japó passa una mica al contrari. Al Japó, durant els primers anys de la postguerra, hi ha un rebuig molt gran cap al feixisme, hi ha un rebuig molt gran cap a tot el que ha significat el període imperial, però cap als 60 això es comença a diluir, no? I també es comença a diluir perquè es considera que el Partit Comunista està fent servir aquesta... El Partit Comunista i les forces progressistes en general estan fent servir la bandera de l'antifeixisme per no fer la revolució, no? Llavors, l'esquerra més jove durant els anys 60 comença a intentar no parlar d'aquest tema per poder fer la revolució, no? I llavors és quan s'obre la porta una mica a valorar certes experiències prèvies a la guerra, experiències del feixisme, durant els anys 60, no? Sobretot el filòsof feixista per excel·lència, que era Kitaichi, i la seva teoria, que ja ve de molt lluny, és molt curiós, perquè crec que ja a finals dels anys 10 ja va fer un tractat que podria ser homologable totalment amb el feixisme italià o amb les seves particularitats, no? I llavors sí que és veritat que es dona aquesta contradicció, no? Aquesta simbiosi una mica als anys 60. Molt bé. Doncs ara també, per centrar una mica el tema, per exemple, tu divideixes aquest període, la història de l'esquerra i postguerra, en una primera època del domini del Partit Comunista japonès. Aviam si podies explicar una mica aquest període i per què s'acaba, no? És a dir, què passa? Sí, realment, durant els primers, diguem-ne, 10 anys, més o menys, de la postguerra, el Partit Comunista, no quantitativament, però sí a nivell qualitatiu, a nivell cultural, té l'hegemonia de l'esquerra. Això passa perquè realment la majoria de presos polítics que hi havia al Japó durant els anys 40, durant l'època del feixisme, eren del Partit Comunista, no? El qual no significa que la majoria de comunistes s'oposessin al feixisme durant la guerra. O sigui, són coses diferents. Realment es calcula que aproximadament 2/3 dels comunistes japonesos durant els anys 30 es van convertir al feixisme. O es van convertir, o van passar de puntetes, o van fer un exili intern. Llavors, l'altre terç va acabar a la presó. I una petita part va acabar exiliada a la Xina. Llavors, clar, quan s'acaba la guerra i realment els japonesos per primer cop veuen que la dreta ha portat el país al desastre, els únics no contaminats són aquells que havien estat a la presó, en alguns casos fins a gairebé 20 anys havien passat a la presó, no? Sobretot el secretari general del Partit Comunista a la postguerra, que era Tokuda Kiuichi, havia passat 20 anys pràcticament a la presó i, clar, era vist com una persona que no tenia res a veure amb tot allò. Amb el Partit Socialista no passa tant, perquè amb els socialistes sí que pràcticament tots s'havien convertit al feixisme. Tot i així, a nivell quantitatiu, les eleccions que es feien al Japó durant tota la postguerra, el Partit Socialista era el partit més votat.
hòstia. Era el partit més votat, però tot i així, clar, això ho hem de a vegades agafar una mica amb pinces, no? Perquè en un país on es ve del feixisme, no? On vens d'una dictadura i on realment diguem-ne que la partida s'està jugant més en les vagues, no? En les ocupacions de fàbriques i en la mobilització al carrer, que un partit tregui més vots que l'altre, a vegades no significa que sigui el partit que té l'hegemonia, no? Clar. Llavors, sí. Sí, no, elabora una mica més en això de, perquè la gent també ho conegui, el que va passar a les fàbriques, és a dir, perquè una cosa que expliques, que això crec que ningú sap, quan parla del Japó ningú s'imagina, no? Que justament de la guerra tens aquest moviment de treballadors que és molt potent i això és molt interessant. Sí, realment, com tot el Japó, passen coses molt, molt interessants i no es coneixen molt bé, ni aquí ni a molts llocs d'Occident, no? Realment, els 2 primers anys de la postguerra, entre el 45 i el 47, es va produir el que es coneixen com les lluites pel control de la producció, que ja ens indica una mica per on va la cosa, que va ser una experiència realment homologable al que va passar potser a Turí durant el Bienio Rosso i potser a Barcelona també durant els primers anys de la Guerra Civil, però no a nivell de ciutat, no? Com a Turí, Barcelona, una mica a Catalunya, sinó a nivell de diverses ciutats del país, no? Del Japó. Es calcula que van participar uns 2 o 3 milions d'obrers en això, que pot semblar poc si prenem els 80 milions que eren els japonesos en aquell moment, però realment és una massa molt important de gent, no? Per fer una cosa tan subversiva com ocupar les fàbriques i fer-se càrrec ells mateixos de la producció. Això va passar perquè no des d'un punt de vista ideològic, no és que hi hagués un partit al darrere doncs amb un objectiu polític en concret, sinó que realment va ser conseqüència de les circumstàncies que van portar els obrers a fer això. Perquè el capital japonès, just després de la guerra, preveia un llarg període d'incertesa, no? I normalment el capital, quan veu aquests períodes d'incertesa, comencen a fer acomiadaments de treballadors i comencen a guardar l'estoc per especular, no? Per fer pujar els preus i especular. Això causa una pujada de preus, una inflació i hambrunes fins i tot. Va haver un problema d'hambruna molt gran al Japó. Hòstia. Que, d'altra banda, clar, això va ser un dels motius pels quals els Estats Units va dir o fem una reforma agrària aquí per solucionar això o llavors el Japó acabarà sent un país comunista, no? I el que passa és que el Partit Comunista del Japó aquí va jugar un paper molt poc, diguem-ne, subversiu. No se sap molt bé fins a quin punt va ser, perquè realment és difícil fer una revolució quan tens el país ocupat militarment per una potència estrangera. Realment tampoc és que sigui una cosa molt fàcil de fer. Clar. Llavors, segurament s'ho devien plantejar, però devien dir, home, això no té molt recorregut, això no ho sabrem mai, no? El cas és que la Xina sí que va tenir el seu recorregut, tot i que, clar, no era un país ocupat militarment, no? Però sí, durant aquests 2 anys els obrers, de forma més o menys espontània, es van organitzar per ocupar les fàbriques i el Partit Comunista, diguem-ne, que els va deixar tirats. Els va deixar tirats. I el 47 va haver la primera vaga general convocada al Japó, no? En la postguerra. Llavors el general MacArthur la va prohibir i els comunistes van acatar la prohibició. I aquí és on per primer cop va donar un trencament molt gran entre el moviment obrer, no? I el Partit Comunista, perquè entre que no els hi havien donat suport en les ocupacions de fàbrica i aquí a la primera vaga general, doncs diguem-ne que no fan res per contraposar la prohibició americana, doncs el Partit Comunista es comença a desdibuixar molt aquí. Sí. Vale. I això ja ens presentaria una mica els motius del trencament, no? Que provoca l'emergència d'aquesta nova esquerra. O sigui, també perquè la gent ho conegui, com defineixes tu aquesta nova esquerra? A Occident hem tingut una cosa, també tenim una cosa que coneixem com la nova esquerra, és a dir, com ho definiries al Japó i quines coses són semblants, quines diferències trobes tu amb l'experiència que potser coneixem més aquí? Doncs la nova esquerra japonesa, clar, primer hi ha que explicar una mica el background aquest, que també serà molt curiós d'explicar,
que és el fet de quan es produeix la revolució a la Xina, la revolució maoista del 49, immediatament després, doncs, Corea es converteix també en un punt calent, no? Perquè Corea del Nord veu que té un aliat molt important ara a Àsia i que pot passar a l'ofensiva, no? I intentar fer-se amb Corea del Sud i unificar el país, no? Llavors, en aquest moment en què la Xina ha fet la revolució, que per cert, realment agafa per sorpresa no només els americans, sinó que agafa per sorpresa els soviètics, també això. És molt curiós perquè... Ells estaven encara amb el Kuomintang, vull dir, amb el Kuomintang tenien bones relacions i encara volien... Havien tingut relació amb Odi, però encara... Stalin encara tenia l'esperança de salvar-ho. Sí, totalment. Clar, la Xina realment en aquell moment canvia totalment la situació geopolítica mundial, perquè fins aleshores Stalin estava jugant el paper d'intentar aconseguir diguem-ne, crèdits americans per reconstruir el país, no? Per reconstruir la Unió Soviètica, i per això intentava contenir una mica a tots els partits comunistes del món perquè no l'aliessin, però la Xina va pel seu compte, no? També a Iugoslàvia passa, però Iugoslàvia, òbviament, no té el mateix pes geopolític que la Xina. Clar. Quan això passa a la Xina, clar, els americans tenien certa por que això pogués passar, per exemple, a Vietnam, que pogués passar a la Índia o que pogués passar a Indonèsia, no? Però a la Xina no s'ho pensaven tant. I quan això passa, doncs els coreans s'envalentonen també i entre aquest moment, entre el 49 i el 50, que s'està preparant la guerra de Corea, els soviètics i els xinesos insten al Partit Comunista, que fins a aquell moment estava sent un partit legalista, un partit parlamentari, a fer el mateix que els xinesos. I ho fan no tant perquè pensin que realment pot triomfar una revolució al Japó, sinó ho fan per desestabilitzar els Estats Units amb la guerra de Corea que està a punt d'esclatar. Llavors, d'alguna manera, podríem dir que utilitzen els comunistes japonesos, no? Els utilitzen en benefici dels seus interessos més nacionals, no? I els japonesos, que no tenen una base molt forta al seu propi país, doncs no tenen més remei que baixar el cap i fer el que els diuen sobretot els xinesos, no? Perquè després ja parlarem una mica, però els xinesos tenen més influència sobre els comunistes japonesos que no els soviètics. I bé, llavors el que fan els comunistes japonesos és enviar estudiants, sobretot, gent jove a les muntanyes amb fusells per intentar revoltar els camperols. Això és una època que es coneix com l'era del còctel Molotov, que també és molt poc conegut, que dura del 50 al 55. Llavors, aquí tens un moment en què molta gent jove està totalment convençuda que farà la revolució com els xinesos i quan s'acaba la guerra de Corea, Stalin mor, puja al poder Khrushchev, s'inicia el període de coexistència pacífica, no? I a aquests joves de cop se'ls diu que com que la situació... Bueno, no ho diuen tan clarament, no diuen com que la situació geopolítica ha canviat, ara vosaltres aneu a casa, no? Els diuen més, bueno, hem estat pensant que ideològicament... No. I clar, aquesta gent jove es queda una mica com el mateix que dèiem els que havien sigut kamikazes i tenen ganes de liar-la, doncs es queda una mica igual. I llavors aquí és el germen de la nova esquerra japonesa. Són aquests joves que se senten traïts pel partit, que consideren que no és equivocat intentar precipitar la revolució al Japó i que sobretot també s'han d'intentar fer les coses sense complir ordres de potències comunistes externes, també, no? I aquí, des d'aquí es desenvolupen una sèrie de partits. Al principi un partit que es diu Bund, se la coneix com a Bund, que és el sobrenom del partit de la Lliga Comunista, es diu Lliga Comunista, i aquest partit té molta importància a principis dels 60, però després va desdibuixant i després, si vols, ja parlem una mica més perquè tot això de la nova esquerra és tot un món. Les diferències amb la nova esquerra occidental, jo diria sobretot el punt aquest de que dins de la nova esquerra occidental hi havia certs grupuscles o certes tendències a vegades hedonistes, consumistes, no? El moviment hippie tenia molta importància, per exemple, no? Sí, per la gent que ens estigui veient, la nova esquerra a Occident és tot aquest moviment
que relaciona amb el maig del 68, el que passa a la contracultura dels 60-70, aquest aclariment per si algú no sap d'on estem aterrant. És que és per això, no? Sí, exacte, sorgeix com una reacció a moviments comunistes més autoritaris de la Unió Soviètica, amb un model alternatiu a aquest model més així centralitzat i estalinista de la Unió Soviètica. I al Japó també surt exactament també com a reacció al mateix, però segurament per la cultura japonesa d'aquell moment el que impera més és un moviment molt militant, un moviment molt estoic, on, per exemple, la música no és que estigués prohibida explícitament dins dels campus, però era impossible veure una guitarra, per exemple, o algú cantant. Anaven amb els seus cascs i els seus pals i no estaven per... No estaven per batucades, diguem-ne. És molt bona. Hòstia. Doncs, llavors tenim això. I com arriba aquest moviment de la nova esquerra a ser important a la història del Japó? És a dir, perquè com ho veus tu, que és el seu gran hit, diguem-ne, en aquest període? Sí, jo dividiria la nova esquerra té importància en dos punts d'inflexió de la història del Japó, que és el 1960, quan ja, diguem-ne que el Japó i els Estats Units encara ara tenen el que es diu el Tractat de Seguretat i Cooperació Mútues, que és un tractat que es va signar just el mateix dia que es signava, diguem-ne, la independència formal del Japó, en el 52. I aquest tractat, que es coneix popularment com a AMPO, és un tractat que permet als Estats Units en exclusivitat, o sigui, no pot tenir cap altre país del món els mateixos drets, a tenir bases militars en territori japonès i a utilitzar, diguem, el territori japonès per operacions militars. Llavors, això és segurament l'eix més important de tots els moviments d'esquerres que hi ha hagut durant tota la postguerra. L'AMPO és importantíssim. Quasi totes les campanyes que hi ha hagut estan tocades per aquest tema de l'AMPO. I en el 60 estava previst que es renovés el Tractat de Seguretat. En aquell moment hi havia de primer ministre Kishi Nobusuke, que és l'avi del Shinzo Abe, i es va muntar tota una campanya molt gran, no només amb la Nova Esquerra. En aquell moment la Nova Esquerra era la Bund, que abans he anomenat, aquest partit, la Lliga Comunista, sinó també amb el Partit Socialista, el Partit Comunista, els sindicats. Es va fer un front comú en contra del tractat i realment va ser el moviment de masses més important de la història del Japó. Es van mobilitzar milions i milions de persones, però en aquest moment hi havia dues línies. Tot i que el moviment estava, d'alguna manera, era un front comú, hi havia dues línies molt, diguem-ne, diferenciades, que després de l'aprovació del tractat del 1960 es separen ja totalment. Són, per una banda, l'esquerra institucional, que són el Partit Socialista i el Partit Comunista, que el seu objectiu en realitat no és tant aturar l'AMPO, sinó acumular forces per estar en millor posició a les següents eleccions. En canvi, la Zengakuren, que és la federació de consells d'autogovern estudiantil, que són uns organismes que hi havia a totes les universitats i que en aquell moment estava controlat per la Bund, tenia una línia d'acció directa. I la línia d'acció directa era, en dues ocasions, intentar ocupar el Parlament japonès. Això va donar un salt qualitatiu a la lluita, perquè fins aleshores, tot i que hi havia mobilitzacions, l'opinió pública era aliena a tot el que estava passant. Quan la nova esquerra japonesa, la Bund, intenta ocupar el Parlament, aquest tema es converteix en el tema. Sí, exacte, en el tema.
Llavors, realment això els hi dona molt la idea a la nova esquerra que aquesta és la via, l'acció directa. Això, tot i així, l'acció directa en aquell moment va ser acció directa pacífica, en general. Però les conclusions que treu la nova esquerra dels 60 és que si no es va aconseguir aturar l'AMPO va ser perquè no es va fer servir la violència, no? No es va fer servir prou la violència. I llavors, la nova esquerra ja del 68 japonès, diguem-ne, és una nova esquerra molt diferent, veu d'aquesta necessitat de l'acció directa, que ja als 60 es va veure que era necessària, però es considera que l'acció directa ha de ser directament violenta. Llavors hi ha una mica aquesta... I en el 68, en el context de la guerra de Vietnam, on el Japó juga un paper molt important en la guerra de Vietnam i la nova esquerra japonesa és la gran força política que s'hi oposa a la guerra de Vietnam i que realment mobilitza la societat japonesa. Ostres, això és interessant, de fet, per mi, llegint el llibre, una de les parts que més em van agradar. És a dir, també el paper dels estudiants, totes les batalles que a més narres superbé, vull dir, algunes fins i tot en dies i hores marcades i sembla que era en directe, vull dir que ho recomano. A mi és d'una part que m'ha encantat, vull dir, aquesta part. I, per tant, doncs, hòstia, molt guai. Que això potser sí que ja s'assembla més, no? A nivell sociològic, estudiants potser estan més en connexió amb el que passava als Estats Units també, no? Amb la guerra al Vietnam, campus universitaris, van ser també molt importants. I ara, doncs, una cosa també relacionat amb aquesta comparativa entre la nova esquerra japonesa i l'occidental és el paper del maoisme, que abans hem parlat del Partit Comunista xinès, que justament tu aquí expliques que neix una mica com a reacció justament a això, o als vincles que hi havia o cert control, i que veiem com justament quan potser Occident va ser el maoisme una gran font d'inspiració de tots, del 68, de tot aquest moviment. És a dir, quina ha sigut la relació entre el Partit Comunista xinès, el japonès i el món de la nova esquerra? Això és un tema... En el llibre això no ho explico gaire perquè ja s'escapa molt del tema, però realment és molt interessant. I donaria per un altre llibre, però parlem-ne perquè és molt interessant. Com en moltes coses, el Japó és una excepció, tot i ser un país industrialitzat com altres països occidentals. El maoisme no va tenir el paper al Japó que va tenir en altres països, sobretot a Europa i als Estats Units. Bàsicament, el meu punt de vista és que la nova esquerra, en general, a quasi tots els països del món, sorgeix com a oposició, com a reacció al Partit Comunista de cada país. Llavors, a Europa, els partits comunistes o eren mig independents de la Unió Soviètica, com el cas italià una mica ja més endavant, o eren molt propers al Partit Comunista de la Unió Soviètica. Llavors, clar, es veia la Xina maoista com una possible alternativa, a vegades sense molts coneixements del que realment era la Xina, des d'un punt de vista orientalista. Al Japó això no passa justament perquè deia una mica abans, que és que el Partit Comunista del Japó, amb qui realment té llaços, és amb el Partit Comunista de la Xina. Llavors no es pot veure el Partit Comunista de la Xina i el maoisme com una alternativa al Partit Comunista japonès perquè realment són molt aliats. I, clar, al principi, el Partit Comunista del Japó sempre havia sigut un partit molt a sota diguem-ne, molt subjugat al Partit Comunista de la Unió Soviètica. Però abans he apuntat que durant la Segona Guerra Mundial alguns comunistes japonesos van anar a la Xina i el paper que van jugar va ser sobretot d'intentar adoctrinar a soldats japonesos capturats pels xinesos. I els intentaven adoctrinar en el comunisme. Aquí ja van haver els primers contactes. Després, òbviament, és el país veí i, òbviament, també és natural que hi hagi més contactes que... Bé, amb la Unió Soviètica també és el país veí, però no hi ha, diguem-ne, que les capitals on es mou tot estan molt més lluny. Molt més lluny, sí, tant. Llavors,
Sí, llavors, quan es dona això del període del còctel Molotov, aquests anys entre el 50 i el 55, el Partit Comunista japonès passa a la clandestinitat, perquè passa a ser un partit prohibit. Sobretot el seu diari. El partit no arriba a ser prohibit, però es prohibeix el diari i qualsevol activitat que tingui a veure amb el diari implica que detinguin els membres, etc. Llavors, la majoria de quadres del Partit Comunista japonès se'n van a la Xina. I a partir d'aquí es creen uns llaços molt forts, molt forts. Quan es dona el trencament entre el Partit Comunista de la Unió Soviètica i el Partit Comunista xinès a finals dels 50, a principis dels 60, al principi els comunistes japonesos intenten no mullar-se gaire, perquè mullar-se per una de les dues potències implicaria una escissió dins del partit, i intenten no fer-ho. Això és curiós perquè això té molt a veure amb que el Japó fos una democràcia liberal. Per què? Perquè els coreans, per exemple, sí que van poder mullar-se per una de les potències, es van mullar directament pels xinesos, perquè el que van fer va ser els que estiguin en contra, purga. Estiguin en contra, presó, camp de concentració i ja està. Al Japó això no es podia fer, per tant, els comunistes japonesos havien de no mullar-se, perquè això implicava, si no, que sortiria un altre partit comunista que rebria el suport d'una de les potències. Al final, tot i això, el Partit Comunista japonès acaba posicionant-se totalment a favor de la Xina en els següents temes. En primer lloc, amb el tema de la desestalinització. Això és una cosa que se sap relativament poc, que és que a qui menys li va agradar el procés que Khrushchev va engegar de desestalinització van ser els xinesos. I tant, sí. Tot i que Stalin no els hi queia especialment bé, perquè Stalin va intentar dinamitar moltes vegades la revolució maoista. El model dictatorial que implicava l'estalinisme li anava molt bé en aquell moment als quadres del Partit Comunista xinès. Aquí es comença a veure la primera... Sí, també la qüestió de la línia de legitimitat. Això és una cosa que Mao va entendre molt bé i que Deng Xiaoping va entendre molt bé, perquè és una de les persones que més va patir a la revolució contra el maoisme va ser Deng, i és el que li construeix el mausoleu que tenim avui dia allà a Beijing. És a dir, allà això van entendre que si començaven a trencar per aquí, això, tot el govern queia, tota la legitimitat. I era... Això és interessant. També per comprendre avui dia coses és un punt clau. I tant. I, clar, sobretot quan tens un règim que encara s'ha de legitimar, perquè porta relativament poc a les institucions. I els japonesos, en aquest cas, que el Partit Comunista japonès era un partit molt autoritari internament, era un partit amb molt poca democràcia interna, també va donar suport als xinesos en aquesta crítica a la desestalinització. Després també van donar suport als xinesos en la qüestió de quan Khrushchev va intentar reapropar-se a Iugoslàvia de Tito, els xinesos ho van criticar i els japonesos van posar al costat dels xinesos. Quan la Unió Soviètica va criticar Albània perquè Albània estava del costat de la Xina, els japonesos van posar del costat d'Albània i de la Xina. I després, amb el tema dels míssils cubans, els xinesos van criticar moltíssim a Khrushchev, igual que Fidel Castro, per després tirar-se enrere i permetre que els míssils tornessin a la Unió Soviètica. Aquí els japonesos critiquen molt a la Unió Soviètica i els xinesos també. I finalment, el punt decisiu on hi ha el trencament total és amb la qüestió de les armes nuclears, amb el tractat de no proliferació. Quan Khrushchev signa el tractat de no proliferació nuclear amb els Estats Units, la Xina se sent traïda perquè està començant a desenvolupar la seva arma nuclear i, òbviament, no es vol quedar enrere. I, a més, al Japó no li interessa que hi hagi, diguem-ne, que hi hagi distanciament entre Estats Units i entre el bloc capitalista i el comunista. Perquè, això no ho he explicat abans, però els comunistes japonesos, a partir dels 50, la seva línia ideològica, les seves pautes ideològiques passen pel patriotisme contra els Estats Units. Ells consideren que no es pot fer la revolució al Japó fins que no es desempalleguin de les forces, diguem-ne, que ells diuen d'ocupació americanes.
I això els xinesos són els que més ho apoyen, no? En canvi, els soviètics diuen el contrari. Els soviètics diuen que la revolució al Japó ja es pot fer, el que passa és que ha de passar per vies parlamentàries pacífiques. I bueno, llavors, al final, els japonesos i els xinesos s'entenen molt millor, i també per qüestions culturals, tenen relacions històriques molt més fluides que amb els soviètics, etc. I aquesta relació avui dia encara es manté de forma positiva o ha canviat? Clar, primer, ara t'he explicat el trencament que es dona entre els japonesos i els soviètics, però el matrimoni entre els japonesos i els xinesos no dura molt, tampoc. Perquè realment els japonesos, no se sap fins a quin punt intencionalment o no, portaven tants anys subjugats al moviment comunista japonès a una gran potència exterior que realment del que tenien ganes era de fer la seva. Llavors, a la que van poder desempallegar-se dels soviètics, d'alguna manera ja va haver corrents, no? El secretari general del Partit Comunista Japonès, que era Miyamoto Kenji, era de la línia que se'n deia neutralista. Hi havia 3 línies dins el partit. Una que era la pro-maoista, la pro-soviètica i la que es deia neutralista. Que la neutralista era neutralista però sempre una miqueta més propera a la Xina. Llavors, quan van poder desempallegar-se de la línia pro-soviètica, va haver una escissió, van marxar, el Partit Comunista de la Unió Soviètica va passar a donar suport oficial a aquesta escissió, ja no al Partit Comunista Japonès, i llavors va passar que la guerra de Vietnam, els bombardejos a Vietnam van estar al 65, i aquí és quan els comunistes japonesos van veure que els xinesos eren molt sectaris i que pecaven molt d'ultraesquerranisme. Per què? Perquè els japonesos van ser els abanderats juntament, eren molt aliats de Corea del Nord, en aquell moment, i del Partit Comunista d'Indonèsia i de Vietnam. Eren els seus grans aliats a la zona. I quan Vietnam pateix l'ofensiva americana, els japonesos intenten, com els vietnamites, com Ho Chi Minh, que hi hagi una unió entre els soviètics i els xinesos per ajudar a Vietnam. Llavors, Mao s'hi oposa totalment. De fet, hi ha una reunió entre Miyamoto Kenji i Mao i Miyamoto Kenji li presenta la proposta del Partit Comunista Japonès, que la proposta és intentar fer un front comú internacional comunista per ajudar a Vietnam, i llavors Mao directament li afegeix que la Unió Soviètica s'ha d'incloure dins de l'objectiu d'aquest front internacional. Sí, era quan tenia la teoria dels 3 mons, d'aquella època, sí, és... Clar, i llavors aquí els japonesos diuen ui, aquí no anem enlloc perquè a més la població japonesa està molt sensibilitzada amb la qüestió de la guerra de Vietnam i això no ho entendrà. I després es dona un altre factor que és el cop d'estat a Indonèsia. El partit amb què tenia més llaços el Partit Comunista Japonès era el d'Indonèsia. Els indonesis per ells eren un gran referent, perquè era el partit comunista després del xinès i el soviètic amb més militants del món i el que semblava que podria fer la revolució sense haver de passar per les armes, etc. Però els xinesos es veu que van tenir cert paper en aquest cop d'estat que va haver el 65, que va haver un cop d'estat de militars a Indonèsia, que va facilitar que es donés aquella gran massacre de milions de comunistes i que el moviment comunista a Indonèsia quedés totalment destruït. Això els comunistes japonesos els va xocar moltíssim i van arribar a la conclusió de que no s'havia de tornar a fer cas a la Xina perquè estaven sonats directament. Sí, de fet, això molts no només van massacrar comunistes, sinó que van massacrar molta gent d'ètnia xinesa, acusats de ser comunistes, fossin comunistes o no. Exacte. I això és una cosa que en aquell moment és cert que la Xina no va dir res respecte. Sí. Sé que és un tema que ara sí que en parlen més de les diàspores, però en aquell moment, com que no van dir res, i és un tema força espinós, la veritat. Sí. I llavors, ara ja, des del 98, o sigui, des d'aquell moment, des del 66 fins al 98, el Partit Comunista Japonès i el xinès no han tingut cap tipus de contacte. De fet,
quan els xinesos van començar a tenir bona relació amb els Estats Units a principis dels 70, hi havia cert compadreo, diguem-ne, entre l'establishment japonès i el maoisme per mantindre una miqueta a ratlla els comunistes japonesos. Sí, sí. Sí. Això és interessant, clar, perquè sí que és cert que dins que no ho hem parlat gaire, no? Però dins el Partit Liberal Democràtic, que és el partit que governa el Japó, ara sí que hi ha una línia més antixinesa o fins i tot una línia pro-taiwanesa ara, però sí que hi ha hagut també una línia més pro-xinesa que doncs, acostar relacions. Molts dels primers inversors, fins i tot després del que seria Taiwan i Hong Kong, després el Japó va ser un dels països que més va invertir, abans fins i tot que els òbviament occidentals, no? Que els Estats Units... Ara mateix, tu sabràs millor això, però jo diria que ara mateix el Japó segurament és el primer inversor directe de la Xina. Ara no t'ho puc dir, és cert, però sí, és un dels primers. És a dir, de fet, fins i tot les polítiques que ha fet en Shinzo Abe, el que sí que és que ho estan intentant molt, el que és el decoupling, i no els està... És a dir, els està costant. Els està costant. Si el Kishida, ara que ha posat no sé quants milions sobre la taula, té més èxit, però és dels majors inversors, i no només a la Xina, sinó projectes de l'Àsia. Però podria ser. Si no és el primer, segurament serà el segon. Vull dir, estarà allà. Sí, totalment. I ara, doncs, els comunistes xinesos i els japonesos no tenen... tenen una relació molt laxa. El que passa és que el Partit Comunista Japonès és un partit molt nacionalista, això és molt curiós. És important. Sí, és dels partits més nacionalistes del Japó, realment. Però és un nacionalisme diferent al de la dreta, no? Però, per exemple, amb el conflicte aquest de les illes Senkaku, no? Els comunistes japonesos es van posicionar a favor del govern japonès, no? Dient que el Japó tenia sobirania sobre aquelles illes. I després també es dediquen a criticar el sistema xinès dient que no és democràtic, que no hi ha llibertat d'expressió, etc. Llavors sí que, home, molt bona relació tampoc tenen. No la tindrà. No, però és interessant per veure això, perquè sí que és cert que últimament està intentant molt el que seria el Partit Comunista Xinès, el que li diuen el Departament Internacional, que fa molts tipus de contactes. I funciona força bé, crec, a l'Àsia Central. I ara, justament aquesta setmana, estava intentant parlar amb partits comunistes i d'esquerres del sud-est asiàtic. Però per això era interessant també saber quina és la relació amb Japó. De fet, a Europa s'han reunit, per exemple, s'han reunit amb gent del PSOE, amb gent de Podemos, s'han reunit amb gent de l'esquerra europea, del partit de l'esquerra europea el dia 20, vull dir, són amb els que més es reuneixen, tot i que fins i tot podríem entrar a discutir. Sí, no, aviam, realment el Partit Comunista Japonès segueix considerant el Partit Comunista Xinès un partit comunista, el qual també és bastant graciós. Perquè, aviam, és un partit, diguem-ne, no seria comunista a nivell ideològic, no? És un partit de... Més complex, sí. No és la... Artista o, bueno, no sabria com definir-lo molt bé, no? Però realment els comunistes japonesos i xinesos es reuneixen un cop a l'any, més o menys, sí, però perquè formen part dels partits comunistes d'Àsia i llavors és el que tenen reunions, però una cosa jo crec que més protocolària que no... Sí, de fet, fins i tot es reuneixen amb el Partit Comunista del Vietnam quan segurament després de l'estret de Taiwan o la Índia és un dels 3 llocs on podria haver-hi un conflicte militar entre Taiwan, Vietnam i la Xina. Vull dir, però de vegades ja ho tenen, hi ha aquests tipus de protocols, de vegades es segueix fins l'últim moment. Sí, totalment. Doncs una mica ja per acabar, què passa amb tot aquest moviment de la nova esquerra? Per què has explicat que ha sigut molt potent i té aquests moments d'efervescència? Com acaba allò? Per què avui dia ningú en sap? És a dir, no en sabem res i fins i tot gent que en sap del Japó o que té una certa informació segurament no coneix tot això. Sí, segurament perquè, bé, va ser totalment derrotat el moviment i va jugar un paper molt important el tema de la violència. Jo crec que no se sap res ara després d'uns quants anys, però jo crec que als anys 80 la gent en general, també a casa nostra, sí que en sentia parlar bastant de la nova esquerra japonesa,
perquè era el moment en què s'havia internacionalitzat molt els grups armats japonesos, no? Sí. Sobretot amb la qüestió Palestina, hi havia grups japonesos a Palestina, també va haver un atemptat molt sonat a una discoteca a Nàpols, era una discoteca que era freqüentada per soldats americans, hi van morir diversos soldats americans, després també va haver el segrest de l'ambaixada, diria que era l'ambaixada francesa a Holanda, diria, o holandesa, bueno, sí, ara no recordo quina ambaixada era, però van segrestar una ambaixada també, on va tenir un paper Carlos, el terrorista tan famós, i després també l'aeroport que es va donar a l'aeroport de Lod, que és l'actual aeroport Ben Gurion, a Israel, on va morir 20 persones, no? Que encara no se sap molt bé el que va passar aquí. Llavors, clar, després també dins del Japó el nivell de violència que va acabar menjant-se a la nova esquerra per molts factors, no? Per una banda, per la reparació estatal, que cada cop va ser més forta i també va d'alguna manera forçar els grups de l'esquerra a armar-se. Després també, clar, el 68 japonès, diguem-ne que la punta de llança era el moviment estudiantil, però estava sobretot articulat a través d'assemblees d'estudiants, no? I aquestes assemblees havien aconseguit que tots aquests grupuscles més o menys no es paguessin entre ells, no? El que passa és que després del 68 japonès, el moviment fa la reflexió de, després de tot això que hem fet, realment què hem aconseguit? No hem aconseguit res, perquè és que no van aconseguir pràcticament res, més enllà d'un canvi cultural i aquestes coses, no? Llavors, al 69, aquestes assemblees havien estat sobretot pioneres a l'àrea de Kanto, no? L'àrea on està Tòquio. I l'àrea de Kansai, que és on està Osaka i Kyoto, no? Que són les dues grans àrees industrials del Japó, doncs allà van veure les coses una mica de lluny, el que havia passat el 68, i van arribar a la conclusió de que tota aquesta línia assembleària no duia molt enlloc i que el que havia de fer era crear grups, diguem-ne, clandestins, armats, que d'aquí és una mica d'on va sorgir tot el moviment armat japonès dels 70. No? Llavors es va crear sobretot una organització que es deia Exèrcit Roig Unit, Rengo Sekibun, que devia comptar amb uns 300 membres, 400, jo crec que tirant al llarg uns 500 quan més devien ser, i aquesta organització va acabar fent entrenaments a la muntanya i durant aquests entrenaments es van donar situacions terribles, de purgues internes, tortures i es calcula que crec que eren 13 o 14 persones de molt poques, perquè ja en aquell moment ja n'hi havia molt pocs d'ells, igual n'hi havia 30 entrenant-se i la meitat es van matar. Llavors, sí, això va ser terrible i quan això... No, llegir-ho és també una part d'aquest del llibre, és que és... Sí, és millor no menjar. Cada capítol... Millor no menjar res abans de llegir aquest capítol perquè realment... No, és ja la traca final, no? Perquè cada capítol et dius, hòstia, trobes alguna cosa, però aquell ja dius... És molt curiós de saber tot això. I clar, quan l'opinió pública japonesa va assabentar-se'n de tot això, doncs, òbviament, la policia va publicar-ho com cada dia. Durant 20 anys aquest tema ha estat a tot arreu, que realment no és el que era tota la nova esquerra japonesa. Va ser un sector molt petit, però clar, que va ser la cosa molt cruenta i llavors el Japó d'alguna manera es va acabar tenint la sensació de que l'esquerra en general, i sobretot l'esquerra revolucionària, era una cosa perillosa, era una cosa dolenta, no? I jo crec que veuen molt d'això. I ara pràcticament no queda res, queden grupuscles d'això. I quina reflexió, perquè hi ha un parell de coses que has comentat al principi que ha sigut interessant i crec que és ara, que crec que són, que a mi, per exemple, quan vaig llegir el llibre, em va fer molt pensar la situació que tenim aquí, a Europa, o a Catalunya també. La qüestió que comentaves, la idea de la bandera de l'antifeixisme per no fer la revolució. Fins i tot hi ha un moment quan parles també dels intel·lectuals progressistes, com reaccionen davant de les protestes. Vull dir, són coses que llegint-ho ressonaven molt amb el que tenim avui dia. I una de les coses que comentaves és
justament com al final d'aquest conflicte, sobretot quan hi ha en Kishinegosuke, no? Que era considerat com l'alternativa més conservadora, no? És a dir, més per la dreta, i com al final el que reforça al final és el centre, no? És el sistema de postguerra japonès, després de tot això, ni l'alternativa més de dretes ni l'alternativa d'esquerres funcionen, no? I això. I, bueno, i era una mica... Com veies això? És a dir, si consideres que ara, no?, que es parla molt del tema del feixisme, ho tornem a tenir no només aquí, però sinó en altres països, no? Com, bueno, per exemple, podem veure com l'esquerra a França, potser el més cas, no? Que el cas més concret, que és acabat donant suport a Macron i si torna a haver-hi, probablement li tornarà a donar suport. Però, clar, com creus que tot això de l'experiència japonesa que ensenya quan es posa això sobre la taula, no? Aquesta tessitura, i què ens pot ensenyar avui dia, en general, al món, per la política que s'està donant? Bé, a vegades no se sap molt bé i és difícil saber si tota la qüestió del feixisme s'està realment posant sobre la taula per intentar aturar realment el feixisme o si a vegades s'està utilitzant d'alguna manera per no fer tu les coses que se suposa que hauries de fer, no? Vull dir, al final el Partit Comunista japonès, el Partit Socialista japonès i tota la progressia japonesa realment no tenien un projecte. Segurament el fet de centrar-se tant en el fet que el feixisme era un perill era un reflexe de la falta de projecte de l'esquerra. I al final, quan l'esquerra no té un projecte, és quan realment sorgeix el feixisme, no? Llavors, jo crec que és aquesta contradicció que jo crec que la nova esquerra japonesa va saber-ho veure molt bé, això. Jo crec que tenia una bona lectura al principi, sobretot als 60, de dir, home, aviam, aquesta gent realment vol aturar el feixisme o realment el que vol és aturar-nos a nosaltres com a nova esquerra que vol fer la revolució i, per tant, utilitza el feixisme. No? I llavors, el problema d'això és que, clar, es va passar a un altre extrem totalment oposat. No? I llavors, clar, el problema és quan passa això, no? Quan es polaritza tant la cosa, no?, entre els que estan en contra del feixisme i els altres que passen a l'extrem oposat i consideren que el feixisme no és cap problema tampoc, que tampoc és el cas, no? I que també obvien que la població és necessària per fer una revolució, que no pots utilitzar la violència fins a certs límits, no? O que normalment l'has de fer servir d'una forma protectiva o com a reacció a un atac, perquè un tema molt important, que no n'hem parlat, i que al Japó és un tema filosòfic molt important, és el tema de l'antivictimisme. Realment, clar, l'esquerra institucional japonesa es centrava també tant en el feixisme perquè havia viscut el que això havia estat, no? I realment hi havia una por real a que això es pogués tornar a succeir, no? Però també veien a la població japonesa com a víctima, no? Veien la població japonesa com a víctima del feixisme, no? D'una cosa com si ells no haguessin sigut d'alguna manera col·laboradors. I la nova esquerra japonesa trencava amb això, no? Trencava amb el victimisme i considerava que el Japó no només no era víctima dels Estats Units, sinó que era un país agressor d'altres nacions asiàtiques, i això anava de la mà d'utilitzar la violència ells també, perquè consideraven que no utilitzar la violència, d'alguna manera, era partir de la posició de víctima. Utilitzant la violència ja d'entrada ja defugien tot aquest debat de si eren víctimes o no. Bé, és un tema també curiós. No, molt interessant, molt interessant. Hosti, no, crec que és clar, vull dir, ressona molts debats que estem avui dia i que són de primer ordre en el debat, crec, a Catalunya i a Europa, en Occident, però crec que a casa nostra això ressonarà amb molta gent quan ho llegeix. A mi, com a mínim, em va ressonar molt i també és una de les coses que trobo molt interessant del llibre, no? Que com expliques una experiència que passa fa 30-40 anys o més fins i tot, a l'altra punta del món, i dius, vale, i per què algú avui hauria d'agafar aquest llibre més enllà de la curiositat per allò,
Sí. No, vull dir, la gràcia és que es poden aprendre moltes coses, ja no només del Japó, sinó de nosaltres, i això és una de les coses que m'agrada més al llegir-ho. No sé si tens cap altre comentari, Ferran, si no ho podríem deixar aquí. Pues no, pues que aviam si el Japó, si d'alguna manera canviem una miqueta la idea del Japó a poc a poc. I bueno, en principi el llibre, aviam si en algun moment es publica en català i també doncs, més acollida. Això seria magnífic. Bé, recordar el títol del llibre és Izquierda y Revolución al Japón de postguerra. Doncs podeu trobar tot arreu. L'altre dia, de fet, vaig fer ronda per les llibreries de Barcelona i el vaig veure pràcticament a totes el veia. Si teniu ganes de llegir-ho, podeu llegir allà. Moltíssimes gràcies, Ferran. Ha sigut una conversa superinteressant. Com sempre, gràcies doncs, també a la gent de Patreon, als sponsors, al Centre Veterinari Salou i a Cyphertech. Com sempre us dic, si us agrada la feina que faig aquí a Com Funciona el Món, doncs penseu-vos en donar suport. I d'altra banda, doncs també penseu en comprar el llibre del Ferran i llegir-ho, que segurament serà molt interessant. I si us agrada la conversa, doncs el que sempre. Un like, compartir-ho i un comentari, aviam què n'opinió de tot plegat. Ens veiem a la propera. Com Funciona el Món. Gràcies, Ferran. Adéu. Tu.